Catalunya, compte gran. Qui t'ha vist tan rica i plena? Ara el rei, nostre senyor, declarada, ens té la guerra. Segueu errant cap allà de cara. Segueu errant, lo gran comte d'Olivars. Sempre dit, pujant l'orella, ara és hora, nostre rei, ara és hora que fem guerra contra tots els catalans. Ja veieu quina lla feta, seguiran viles i llocs fins al lloc del riu d'Arenes. N'han cremat un sagrat lloc que Santa Coloma es deia. Cremen albes i casulles, cremen caporals i patenes. No fa que no era blanc, deien que era massa negre. El donaven els cavalls sols per a solar la terra. Del vi que no era bo, n'engegaven les assetes, el tiraven als carrers sols per a regar la terra. A presència dels parents deshonraven les donzelles i pagaren els seus pares. Si de mal donaven queixa, no donen part al virrei del mercat que ells soldats feien. Llicenciar els he donat jo, molta més se'n poden prendre. A vista de tot això s'ha espatllotat ja la terra. Comencen tallar la gent i enarborar les banderes. Entraran a Barcelona 1.000 persones forasteres amb el nom de segadors, com érem en temps de cega. de 3 guàrdies que n'hi ha, ja n'han morta la primera. Anaran a la presó, a la llibertat els presos. mataran els diputats